Avui celebrem la gran final dels M-School Awards 2025. Hola, hi esteu tots? Our 13th edition this year, Montjuïc. Li tireu amunt i ja està. Digue'ls que corre, que ara ja arriba el temps. To see the enthusiasm, the creativity, and just the aura of students engaged in this activity, it just brings joy to my heart, tears to my eyes, and really sort of buoys me for the whole year. Aquest any continuem amb els 6 reptes que hem plantejat als M-Schools com a eixos socials. Tots els projectes que es presenten han de buscar resoldre aquests reptes d'alguna manera, perquè són els reptes que com a societat ens enfrontem en el dia a dia. Vam fer un mapping sobre la desigualtat a les dones i també sobre les mentides, les fake news, els biaixos. Vosaltres què heu après en aquest projecte? És millor comprar un producte de quilòmetre zero que no un que sigui més lluny. Ve al cercador per buscar persones. Pots fer així o així per canviar de càmera. Fem proves per mirar si la imatge es veu bé. Podeu accedir a un museu virtual, tot està amb la llicència de Creative Commons i sempre respectant els drets d'autor. Això el programa sencer. Sí, això és la malla. No t'hi farem moure el vaixell. Hola! Venim a presentar el nostre projecte. Escaquegem-nos! Vam fer la pregunta de com podem utilitzar les eines digitals per fer-nos més humans i recuperar el poder de decisió amb l'ús d'aquestes tecnologies. La nostra aplicació és per ajuntar gent jove amb la gent gran i anar a rutes de Catalunya, festes i passar-s'ho bé. Hem intentat construir diferents tipus d'edificis que siguin bioclimàtics. Hackathó bioclimàtica. Veureu que hi ha 6 eixos, cada una amb una activitat. Si les feu totes, us donaran un premi a la zona de bord. Doncs vens aquí i et donaran un premi, però no sabem el premi què és. Això és la microbit que mesura la humitat i la temperatura de la Terra. L'hivernacle 3.0. Aquí tenim. Hem fet aquests jocs per la gent gran, ja que hem pensat que els agradaria molt tindre videojocs inspirat en cultures populars del nostre poble que ells també tenien quan eren petits. A més, aquest any tenim 6 persones que són referents d'aquests eixos socials per la seva trajectòria professional i que ens acompanyen en aquesta gran cerimònia. Attention, vivant. Yes.